Hola als visualitzadors d'este nou vídeo. Parlar de catalanització del valencià o que el valencià que s'ensenya o que s'usa formalment està catalanitzat és doblement absurd. Per una banda, com vaig explicar en vídeos anteriors, les denominacions de valencià i de català han coexistit i coexisteixen per a referir-se a tota la nostra llengua en territori valencià des de fa anys i panys. Per l'altra banda, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'AVL, organisme estatutari que regula el valencià, ja estableix en els seus documents normatius, com per exemple la gramàtica o el diccionari, l'ús preferent de les formes valencianes en cas de geosinònims, com per exemple afonar o eixir en comptes d'enfonsar o sortir. I en el cas dels doblets genuïns valencians, com per exemple aquest o desenvolupar o desenrotllar, deixa a l'elecció de l'usuari la seva tria, el fet d'escollir una forma o una altra segons el seu registre que siga més adient, és a dir, segons la formalitat, segons l'àmbit, segons el receptor. Tot es regeix segons la propietat textual de l'adequació. Per tant, l'establiment per part del nou Consell d'uns criteris lingüístics de la Generalitat per revalencianitzar el valencià, adduint que estava allunyat del poble i estava catalanitzat, no té ni cap ni peus, perquè són uns criteris que ja en la normativa de l'AVL, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, estaven clars i ja s'explicaven, i ja s'aplicaven. Fins a un altre nou vídeo. Espero que hagi quedat clar este tema i que no vos deixeu enganyar per els polítics de torn que tenim ara. Fins una altra.